Avui ens trobem al Col·legi Major Rector Peset, una residència per a la comunitat universitària situada en ple centre històric de València que promou la formació humana, cultural i científica. El 1997, després de ser rehabilitat, es va inaugurar com a Col·legi Major. Pren el nom del rector de la Universitat de València, Joan Baptista Peset Alexandre, triplement doctor en Medicina, Ciències Químiques i Dret. D'aquest metge i científic excepcional, a un altre, el Premi Nobel Sidney Brenner. Estic llegint Viure per a la ciència, una autobiografia de Brenner que narra les vivències i les aportacions d'aquest científic que va fer contribucions extraordinàries en l'evolució i la genètica. Concretament, les cadenes bàsiques de la vida, l'ADN i l'ARN. I tot això partint d'un entorn tan humil i dur com ser fill d'un sabater jueu migrant a la Sud-àfrica del primer terç del segle XX. I des d'aquest recorregut històric i evolutiu, passem a les construccions que parlen de la imminència. La construcció, en ara més infinitiu, anar a fer alguna cosa, s'ha estès darrerament per influència del castellà, però sovint resulta poc genuïna i incorrecta. En la nostra llengua, anar a fer indica que s'intenta una acció que és interrompuda per una altra, i per això, quasi sempre va en passat. Anava a convidar-te i t'has avançat a pagar. Anaven a demanar un entrepà i han vist que la cuina havia tancat. En la resta de casos, i sobretot quan es tracta d'una acció que indica un futur immediat, cal usar el futur, sovint acompanyat de paraules que expressen immediatesa, com, per exemple, ara, de seguida, tot seguit. Ara exposarem les línies mestres del nostre projecte. I no, anem a exposar les línies mestres del nostre projecte. De seguida els passaré un qüestionari per avaluar el grau de satisfacció. I no, vaig a passar-los un qüestionari per avaluar el grau de satisfacció. La imminència també pot expressar-se amb construccions com estar a punt de o estar per. Muts, que la pel·lícula està a punt de començar. I no, muts, que la pel·lícula va a començar. Sembla que està per ploure. I no, sembla que va a ploure. Finalment, si posem èmfasi en la intenció o resolució de fer alguna cosa, ho expressem amb pensar més infinitiu, pensar fer alguna cosa. Ja pots cridar si vols, pensem anar a la festa. I no, ja pots cridar si vols, anem a anar a la festa. Si voleu més informació, consulteu la Gramàtica Zero.